meu treball s'anomena Allò que el vent ens dugué i tracta sobre l'aerobiologia. És la branca de la biologia que s'encarrega de l'estudi de les partícules biogèniques aerotransportades. Les partícules biogèniques són els pol·lens i les espores i poden provocar reaccions al·lèrgiques o fins i tot infectar organismes amb les defenses baixes. Per aquesta raó, les anàlisis aerobiològiques són un servei molt útil per a la població, ja que una persona vulnerable a aquestes partícules pot saber en quina estació de l'any o en quina zona del país no és recomanable que vagi. Concretament, aquest treball s'ha centrat en l'estudi de les espores fúngiques a l'aire de l'Institut La Garrotxa. Què són, però, les espores fúngiques? Les espores fúngiques són les cèl·lules encarregades de la reproducció dels fongs. Aquí tenim els diferents individus que hi ha dins del regne dels fongs. A la fotografia inferior veiem els llevats, que són els únics fongs unicel·lulars. I a les fotografies superiors veiem els fongs pluricel·lulars, que estan formats per més d'una cèl·lula cada un. Aleshores, aquests pluricel·lulars són els que es reprodueixen per espores. I en el cas dels ascomicets, els basidiomicets i els zigomicets, calen dues espores d'individus diferents per generar un nou individu perquè fan reproducció sexual. Però en el cas dels deuteromicets, amb una sola espora es pot generar un nou individu perquè fan reproducció asexual. Aleshores, de totes les espores que generen aquests fongs pluricel·lulars, les més abundants a l'aire són concretament les dels deuteromicets. Per tal de diferenciar les espores dels deuteromicets de la resta d'espores, direm que els deuteromicets, en comptes d'espores, fan conidis. És tan sols canviar el nom per diferenciar-les. Aleshores, com que ens interessen els conidis perquè són els més abundants a l'aire, ens centrarem en els deuteromicets. Com són els deuteromicets? Els deuteromicets són fongs pluricel·lulars i formen part de les floridures. Aquí tenim una colònia fúngica, és a dir, un deuteromicet a sobre de la pell d'una taronja. Cal remarcar que molts deuteromicets són sapròfits, és a dir, s'alimenten de restes vegetals. Aleshores, vistos pel microscopi, veiem com aquestes colònies fúngiques consisteixen en una xarxa de cèl·lules allargades de la qual sobresurten els conidiòfors, que són els encarregats de generar els conidis. I com ja hem dit, cada un d'aquests conidis és capaç de generar un nou individu. Aleshores, havent explicat bé, de tots els conidis que hi ha a l'aire, els més comuns són els d'aquests quatre gèneres: l'alternària, l'aspergillus, el cladosporium i el penicillium. Aquí tenim una taula on podem veure l'aspecte a ull nu d'aquests quatre gèneres i les estructures microscòpiques, el conidiòfor i el conidi. Cal remarcar que segons les condicions ambientals o el medi de cultiu que s'ha fet servir, les colònies fúngiques poden variar molt el seu aspecte, poden presentar un diferent color, una diferent textura. Per aquesta raó, per identificar cada un d'aquests gèneres, observarem les estructures microscòpiques com el conidiòfor i el conidi. Podem veure com el conidiòfor de l'aspergillus té una forma molt característica, és com una flor. En el cas del penicillium potser no es veu gaire bé, però és com un pinzellet, té moltes ramificacions, o com un arbre. Aleshores, per identificar aquests dos gèneres, ens fixarem en la forma del conidiòfor, perquè la forma del conidi és molt semblant en els dos casos. Consisteix en conidis esfèrics, encadenats, amb cadenes que poden anar de 20 a 30 conidis, i en els dos gèneres és el mateix aspecte. Aleshores, en el cas de l'alternària i el cladosporium, passa el contrari. El conidiòfor és molt semblant i els conidis són característics. En el cas de l'alternària veiem que els conidis són piriformes, tenen forma d'aleshores del mateix procediment, desarmes a la foscor i a temperatura ambient, i al cap de 7 dies les colònies ja estaven completament desenvolupades. El següent pas era prendre mostres de cada una d'aquestes colònies i realitzar una preparació per observar el microscopi, i al microscopi s'identificaria cada gènere mitjançant claus dicotòmiques o imatges o fotografies de referència. Per exemple, d'aquestes dues plaques anem a agafar una mostra d'aquesta colònia negra de quiral i veurem que es tracta d'aspergillus perquè el conidiòfor té forma de flor, com havíem dit abans. En el cas del
colònia grisa, veiem com es tracta d'alternària perquè els conidis són septats i piriformes. En el cas del penicillium, en el cas de la colònia verda clara, veiem com es tracta de penicillium perquè el conidiòfor té forma d'arbre o de pinzellet. I en el cas de la colònia en verd fosc, veiem com es tracta de cladosporium perquè els conidis són allargats. Això significa que en totes les plaques, en tots els mostrets realitzats, totes les colònies que tenien un aspecte negre eren d'espersilus, totes les colònies que eren grises i d'aspecte cotonós eren d'alternària, totes les colònies que eren verd clares eren de penicillium i totes les colònies verd fosques eren de cladosporium. Havent identificat una sola colònia, es pot saber de quin gènere és una que se li assembla, sempre que hagi estat cultivada en les mateixes condicions i en el mateix medi de cultiu. Aleshores, a part dels quatre gèneres dels que hem parlat, també es van identificar l'Epicocum i el Foma, que són dos altres gèneres menys comuns, però que també es van trobar. En aquests gràfics veiem la concentració en tant per cent d'aquests fongs en els mostrets d'exterior i en els mostrets d'interior. Veiem com en els dos casos el cladosporium es col·loca en primer lloc seguit del penicillium. A l'interior veiem com les concentracions estan en les mateixes proporcions. Aleshores, l'aspergillus, l'epicocum i el foma els trobem amb més facilitat a l'exterior. Estan en poca concentració, però és més fàcil trobar-los a l'exterior. Aleshores, comparant el nombre total d'unitats formadores de colònies per metre cúbic de l'exterior amb les de l'interior, veiem com a l'exterior el nombre és més que el doble de l'interior. El fet que hi hagi més càrrega fúngica a l'exterior i també que hi hagi més diversitat, que trobem més espècies i més gèneres, ens indica que possiblement la vegetació que hi ha a l'exterior afavoreix el creixement d'aquests fongs i propicia que hi hagi una concentració de càrrega fúngica més gran. Com ja hem dit, molts heteromicets són sapròfits, s'alimenten de residus vegetals, per tant, a l'exterior n'hi ha d'haver més. Aleshores, el primer experiment tenia relació amb la ventilació d'un interior. A les aules 23, 32 i sala d'actes es van realitzar mostrets abans i després d'obrir portes i finestres, de ventilar l'interior, que hi entrés corrent d'aire i vent. Aleshores, com podem veure en els gràfics, la càrrega fúngica en els dos casos augmenta. I en els dos casos aquests veiem com el cladosporium és el gènere que fa un increment més gran. Aleshores, a les sales d'actes veiem com el resultat és el mateix, però en aquest cas l'alternària fa un increment més gran. Aquí a les fotografies veiem el mostreig d'abans d'obrir les portes i finestres i el mostreig de després, i bé, el resultat és clar. La càrrega fúngica augmenta en ventilar un interior. Per quines raons pot ser que entrin conidis de l'exterior amb el vent, o pot ser que s'aixequin conidis del terra que haguessin sedimentat perquè no hi havia corrent d'aire i aquests conidis pesen i acaben caient al terra. Aleshores, hi ha dues fonts d'entrada de conidis a l'interior. Un altre experiment relacionat amb la ventilació consistia en el de l'aula 42, en la qual es van realitzar tres mostreig, un abans que entrés ningú, un 30 minuts després que haguessin entrat els alumnes i s'hagués fet classe, i un 4 hores després que s'haguessin fet classes i s'hagués canviat d'assignatura. Aleshores, podem veure com la càrrega fúngica també augmenta. La presència i l'activitat humana influeixen també en l'increment de càrrega fúngica. Per què? Doncs perquè els conidis es poden enganxar la roba o el moviment de les persones pot aixecar espores i conidis del terra, també. A l'aula 11 es va realitzar un altre experiment que consistia en realitzar dos mostreigs després de ventilar l'interior, per observar què passa amb l'increment de càrrega fúngica que ha entrat de fora de l'exterior. Què fa? Disminueix, augmenta? Podem veure com disminueix. I això ens demostra que els conidis que han entrat a l'exterior en algun moment acaben caient al terra i dipositant-se, per tant, a la pols del terra, a les superfícies, a les taules, i també s'hi queden dipositades espores fúngiques. Un altre experiment tenia relació amb la humitat de l'interior. Els vestidors de l'Institut de la Grotxa es van realitzar mostreig abans que ningú els fes servir i després de 4 hores que s'haguessin obert les dutxes i s'haguessin fet servir. I el resultat és impressionant.
d'unes 70 unitats formadores de colònies per metre cúbic s'arriba a 1.000, i concretament de penicillium, i veiem com la placa amb les colònies està saturada de petites colònies i coincideixen amb el patró d'orificis de l'etapa del microflow de la paret que es va fer servir. Per tant, es barallaven per entrar. Comparant els mostreig de totes les aules amb el del vestidor, veiem com el del vestidor surt de tots els esquemes i desvia tots els resultats. És 7 vegades major que els altres mostreigs. En conclusió, ara m'he passat. El cladosporium és el gènere més freqüent, que es troba a l'aire, es troba entre el 40 i el 80%, el seguit del penicillium, que es mou entre el 20 i el 30%, en algun cas excepcional, com hem vist, que passa del 100%, bueno, no pot, però... La ternària, després, es troba entre el 5 i el 15%, i finalment l'aspergillus, que es troba amb molt poca concentració, però és possible trobar-lo a qualsevol espai. Per tant, aquests quatre són considerats ubics, es poden trobar gairebé a qualsevol lloc. Hem comparat les proporcions de l'exterior amb les d'interior i hem vist que eren pràcticament les mateixes, el cladosporium està en el primer lloc en els dos llocs i el penicillium el segueix. I hem dit que a l'exterior trobem més diversitat, un nombre més gran de gèneres i una càrrega fúngica major, degut a la vegetació. Aleshores, hem demostrat que ventilar un interior provoca un augment de càrrega fúngica i hem dit que podria ser per dues causes, per l'entrada de conidis de l'exterior o per l'aixecament de conidis de la terra. I aquestes dues variables venen determinades per al vent. Comparem els mostrets realitzats el dia 8 que no feia vent amb els mostrets realitzats el dia 11 que feia vent. El dia 8, a l'aula 42 va realitzar un mostreig i l'increment de càrrega fúngica va ser del 330%. El dia 11 es van realitzar 3 mostreigs i 3 aules diferents i l'increment de càrrega fúngica està per sobre del 700%. Per tant, el vent influeix en l'increment de càrrega fúngica. Com més vent fa, més espores entren de fora i més espores s'aixequen del terra. Aleshores, comparant aquests, els 700% que s'obtenen a l'aula 23 i 32 i a la sala d'actes del 1000% gairebé, podem veure que la direcció del vent també influeix. A la sala d'actes s'obté un 1000%, ja que el vent, que venia del sud, impacta completament en tot l'edifici. En canvi, la 32 i la 23 queden mitja arrecerades perquè aquest edifici obstrueix el pas del vent. Aleshores, es pot explicar que a la 23 i a la 32 s'obtingui un increment una mica més petit. Finalment, recordar que l'activitat humana també influeix en l'increment de càrrega fúngica, perquè els conidis poden quedar enganxats a la roba o el moviment de les persones per l'aula també pot aixecar conidis del terra, i la humitat de les dutxes també, i en de dues maneres diferents, amb un doble efecte. A curt termini, la humitat sortint de les dutxes, l'aigua sortint de les dutxes, provoca un moviment d'aire, un corrent d'aire que aixeca conidis del terra, i a llarg termini la humitat generada en el vestidor afavoreix el creixement de colònies fúngiques al sostre o a les parets. De fet, es va realitzar un petit experiment, es va buscar el vestidor i es van trobar colònies al sostre de color negre, es van prendre mostres i eren fongs. O sigui, la humitat del vestidor tan carregada també propiciava el creixement de colònies fúngiques i augmentava la càrrega fúngica enormement. Aquí tenim les colònies del sostre i del full informatiu. Bé, doncs aquí s'acaba el meu treball. Vull donar les gràcies a les meves assessores i als especialistes consultats i a la Jordina Belmonte per haver-me dirigit l'estada d'empresa a la Universitat Autònoma. Moltes gràcies per la vostra atenció i si teniu alguna pregunta...